Circulant per la Nacional 240 a Montblanc, venint del Coll de l'Illa, els vehicles es troben des d'aquest diumenge la senyal, ja destapada, que obliga els camions a desviar-se cap a l'AP2. Metres enllà, la senyalització lluminosa ho intensifica. I més endavant, el control dels Mossos alerta als transportistes que s'hagin equivocat. Diumenge, sense les habituals retencions de cada cap de setmana, en una operació tornada que ha estat plàcida, malgrat la coincidència amb la nova mesura de trànsit. Al Baix Gaià, el pas dels camions cap a l'AP7 també es va començar a fer amb normalitat, aquest diumenge sense cap complicació. Hi ha hagut molta campanya d'informació, tant a les patronals com als sindicats del transport, i bueno, no tenim gaire incidència, avui ja és un dia laborable, tenim més transports de mercaderia a la carretera, però bueno, no són massa els camions que no compleixen amb la restricció que va començar diumenge. Malgrat això, els Mossos d'Esquadra mantindran els controls informatius durant uns dies previs a les sancions de 500 euros que s'aplicaran un cop les restriccions superin la fase informativa. Durant les primeres hores, en aquest control a Roda de Barà, per exemple, s'han aturat poc més de mig centenar de camions que no havien fet cas a la senyalització.